Ja feia temps que una aranya negra i peluda havia teixit la seva tela ben prou. De tant en tant, algú quedava impressionat. Els feia tant de por que ningú anava a parlar amb l'aranya. Només sabien que mai cap marieta, abella, hormigueta o cuquet s'havia salvat de la trampa de l'aranya. Va decidir que tenia que ajudar-los. Va anar cap a l'arbre on estava l'aranya, però no va veure res. Però de sobte va notar uns fils viscosos que l'embolicaven i, com més provava a soltar-se, més s'embolicava. Només no podia moure's i cada vegada es quedava més estumit, fins a quedar-se dormit. Es va fer de nit i, per a consolar-se, va cantar aquesta cançó. Van sentir la cançó del follet i van decidir que, quan sortira el sol, anirien a salvar el seu amic.
Aquell matí feia tant de fred que la rosada es va gelar i la colla del follet tardava molt en avançar. Però tampoc però tampoc l'aranya no podia moure del seu lloc, ara que els fils s'havien gelat. El follet valent, mig mort de fred, a la teranyina li va dir: l'aranya no deia res. Se l'escoltava sorpresa i sabia que el follet tenia raó. Mentre parlava el follet, va anar desenganxar-se dels fils. A l'aranya, en canvi, se li estaven gelant les potes. Trista pensava en les paraules del follet. Just llavors va arribar tota la colla. Van treure al follet de la teranyina i es van abraçar, feliços d'estar junts una altra vegada. L'aranya, mitgerada dins de la fosca del seu cau, es va preparar per morir. Es va dir amb veu prima. Els de la colla se li van girar d'esquena perquè pensaven que els enganyava. Però el follet li va fer llàstima i va creure en les seues paraules i li va dir: l'aranya va fer que sigui agraïda i es va posar a plorar. Els llàgrimes van fondre el cel i sense cap ajuda van poder córrer cap a ells, tot reculant en els pantans menys el follet valent. Quan la va tenir davant, tan negra i feroce, el follet es va posar a tremolar com una fulla. I sí s'havia equivocat, però l'aranya el va abraçar com va poder i des d'aquell moment va ser la millor amiga de la colla del follet valent.